Bon dia, Pol i Èlia, bon dia a tota la resta de gent dels instituts, que ara us hem perdut el pla, però suposo que seguiu allà. Com comencem això? No sé, com... Pregunta'ns alguna cosa, no sé. Quan fem aquest tipus de conversa, sempre la típica pregunta que fem, i no us faré, és si us agrada llegir o no, no vull saber-ho, no m'interessa. Però sí que m'agradaria fer-vos una pregunta, perquè és un tema que a mi fa mesos que em ronda pel cap, que justament aquests mesos de pandèmia he vist que s'ha agafat la lectura com una mena de salvavides, com una mena de salvació, i he vist moltes afirmacions de frases de l'estil la cultura, els llibres ens curen, els llibres ens salven. Creieu que la literatura o els llibres serveixen per alguna cosa? Ens salvaran? Ens ajudaran a fer alguna cosa al món millor, per exemple? És una pregunta difícil. Clar, a veure, jo crec que des del meu punt de vista, sobretot ara en aquesta època de confinament, sí que llegir no, ens ha fet potser evadir-nos del nostre dia a dia tancats, no? I poder viure altres vides, poder viatjar per altres mons que dins de casa no podíem fer. I era una mena de distracció que jo crec que sí que ens salva una mica i ens fa estar més vius, més tranquils. No sé. Pol, tu com ho veus? Jo estic totalment d'acord amb l'Èlia. O sigui, des de la meva pròpia experiència no puc dir molta cosa, perquè al confinament no vaig estar llegint molta cosa. Però jo crec que sí que pot ajudar molt al món, la literatura, perquè la gent que vol ajudar a la situació que vivim actualment, el Covid i tot això, o mil altres situacions, poden enviar missatges a partir de la literatura, i que la gent que vulgui escoltar-los, que vulgui llegir-los i entendre'ls, els pot ajudar. Llavors entenem els llibres més com un salvavides o com un complement? Ostres. Estic preguntant coses difícils, eh? És difícil. Sí. És difícil. No sé, crec que des de joves, sobretot als instituts, als col·les, ens obliguen molt a llegir i a vegades perdem aquest interès. És a dir, jo crec que arribarà a ser un salvavides quan ens ensenyin a agafar-ho d'una manera diferent, no com a una obligació. Al principi arribes al col·le i et diuen llegeix això per després potser vomitar un examen i a tu no et crea gaire interès. En el moment en el qual tu entris potser a una biblioteca o una llibreria i vegis un llibre que et cridi per al seu títol, per la seva portada i t'atreveixis a llegir-lo, crec que en aquell moment sí que serà un salvavides. M'agrada molt això com ho has plantejat i has dit una cosa que tenia previst treure més endavant, que és el tema de l'obligatorietat. Però deixeu-me ara que tregui una frase d'una escriptora que malauradament va morir fa poc i que té algunes obres pensades també pel públic juvenil, que és la Isabel Clara Simó, que va dir una cosa molt encertada, que és la literatura no serveix per a res. En quin sentit? No hem d'agafar la frase literalment, perquè evidentment pot servir-nos per moltes coses i tu has dit una cosa, Èlia, que està molt bé, que és que la literatura, i és la visió que tinc jo, és que serveix principalment per evadir-nos, per desconnectar del món, que sí, que evidentment, com ha dit el Pol, ens pot servir per alguna cosa més, no? Per fer un clic, no? Allò que no entenia, a vegades llegeixo un llibre i ara sí, ara ho veig clar, no? Perquè també a vegades la ficció ens ajuda a entendre el món, més que fins i tot un assaig. Això segurament algú ara mateix, si hi ha algun adult, deu estar posant-se les mans al cap. Llavors és això, que la meva percepció sempre és que la literatura no ha de servir per res. A mi el que no m'agrada és quan s'agafa un llibre que parli de... Evidentment tots els llibres parlen de coses, temes universals, temes més concrets, temes més locals, però quan agafem això, un llibre que parli de les emocions, això passa molt a la literatura infantil, vosaltres per sort sou una generació que no ho està vivint. Un llibre que parli de les emocions, que surtin totes les emocions del món. Les emocions són un ventall enorme de coses. Com vols agafar en un llibre infantil i condensar-ho tot? A més, les emocions també s'han de viure, les has d'experimentar, no? I és això que a vegades trobo que la literatura, potser vosaltres teniu una altra visió, justament per això que has dit, de l'obligatorietat, que no veieu com s'està intentant donar a la literatura una utilitat. I no, la literatura principalment pel que ha de servir és per distreure'ns. I ja està, aquesta és la meva visió, evidentment
podríem discutir de quina visió de la literatura té qualsevol persona, no? Però ja que has tret el tema, anem a parlar d'això. Anem a parlar de les coses que us obliguen a llegir. Perquè, clar, jo fa 15 anys, quan tenia la vostra edat, també, evidentment, era una persona molt, molt lectora i va arribar a aquell punt de les lectures obligatòries i dius, buf, i aquí vaig perdre les ganes de llegir. Fins que vaig arribar a batxillerat, clar, jo vaig cursar literatura catalana, vaig tenir una molt bona professora i, evidentment, vaig llegir coses que no em van agradar gens, però vaig llegir coses magnífiques, que segurament o no hi hagués arribat mai o hagués trigat molts anys. En aquest cas no seria un problema, no? Però vaig descobrir clàssics de la literatura que ara mateix m'acompanyen. Clar, això de les lectures obligatòries és un regal enverinat, perquè o bé et fan llegir una cosa espantosa o bé descobreixes un llibre que potser en aquell moment dius m'ha agradat, però quan ets gran dius ostres, tinc ganes de rellegir-me allò que vaig llegir a batxillerat. Llavors, què hem de fer amb això? Què hem de fer amb les lectures obligatòries? Les mantenim? Les canviem? Com les plantegem? Sobretot educació secundària, que és on es llegeix més, diguéssim, literatura juvenil. Després a batxillerat sí que hi ha unes lectures prescriptives que s'han de fer sí o sí. Què fem amb això? Què faríeu vosaltres si estiguéssiu al departament d'ensenyament o a la direcció d'un institut o d'un departament de llengües? Com solventaríeu aquest problema que tenim? Vale, a veure. Jo des del meu punt de vista, sobretot a batxillerat, crec que és molt important, no?, que el professor que doni la matèria de literatura i al qual t'ensenyi aquestes obres obligatòries, no?, mostri que li agradi. Per exemple, jo crec que tenim la sort al nostre col·le que ens han tocat uns professors de literatura que, tot i que tu no t'agradi l'obra que llegeixis perquè pot ser horrible o detestis el teatre i no t'agrada llegir teatre, no? Almenys t'ho expliquen amb il·lusió, t'ensenyen el significat, no? I això fa molt. Ara, les obres obligatòries de l'ESO, jo no recordo disfrutar amb ninguna. De fet, tampoc recordo a cap professor explicant una obra de l'ESO amb il·lusió, no sé, que t'entrin ganes de llegir-ho, jo no ho recordo. Era com, ens toca llegir això perquè és obligatori. Us agradi o no. Ara és diferent. Jo, des del meu punt de vista, el que faria és que si a l'assignatura de literatura s'ha de donar l'època del Renaixement, no?, que aquest professor triï una de les lectures que a ell li hagi agradat més o li hagi marcat, perquè això també influirà molt en els teus alumnes. Si tu expliques alguna cosa amb il·lusió, li pots transmetre d'una manera diferent. I crec que pots arribar molt més lluny. No sé. Això mateix ho estàvem parlant nosaltres quan veníem de camí, que seria una bona idea que en comptes de marcar uns llibres específics, podríem fer es podria fer, jo què sé, una lectura per cada trimestre. Obligatòria o no, bueno, si no te'l vols llegir, suspens, però clar. Però el que vull dir és que seria molt bona idea que els professors escollissin els llibres, perquè si escolleixen un llibre que els agrada a ells, poden transmitir la passió i que ens agrada, saps? Però si agafen, jo què sé, un llibre que no els agrada gens i ens el posen a llegir, doncs estaran... no serà el mateix, no tindria gràcia. Perquè triar-los vosaltres, ho heu contemplat? Llibertat d'elecció? Moltes vegades hi ha instituts on, per exemple, hi ha un trimestre, sobretot a l'ESO, on lectura lliure. Però clar, a vegades lectura lliure dius, tu pots tenir molt clar, però una persona que no està basada a la lectura, clar, en algun moment es pot fer una llista de suggeriments, per exemple, es pot parlar amb la biblioteca i dir, mira, recomana'm novel·les juvenils, noves, actuals, amb diversitat de gèneres que puguin agradar a aquesta edat també per suggerir. Com ho faríeu? Esteu a favor també de la lectura lliure dins de, diguéssim, l'etapa escolar? I tant, jo crec que, de fet, hauries d'entrar tu i escollir el llibre que més t'agradi. Però no et qüestionen molt, no?, el que t'agrada llegir o el que no t'agrada llegir? T'ho qüestionen molt, no? Si no llegeixes un clàssic per excel·lència de no sé què, és com, m'estàs llegint un còmic o m'estàs llegint... Clar, cadascú té gustos diferents i això s'hauria de valorar. M'agrada perquè us esteu avançant a les preguntes que tenia preparades, això va fantàstic perquè així ho anem lligant, i jo no haig d'estar aquí mirant les notes, sí, hi ha aquest tema, no?, de que a vegades com a adults,
com ens veieu com a adults el que nosaltres diem en matèria de prescripció lectora, que seria recomanació de llibres? Us entenem? Respectem els vostres gustos? Heu trobat algun adult amb qui pugueu parlar de literatura en general o literatura juvenil sense haver-vos sentit que us ha jutjat, que us ha criticat, que us ha vingut a dir aquest llibre és una merda, aquest llibre no val res, sense haver-lo ni llegit? Teniu algun adult de referència, diguéssim, en aquests temes? O feu més aviat, sou més de parlar entre vosaltres, gent de la vostra edat, més o menys? Com ho feu això a l'hora de buscar llibres, buscar recomanacions? I quin paper tenim els adults? Si ho fem bé o ho fem malament? O depèn de la persona. Bueno, jo personalment, de referències de lectores, he tingut dues etapes. La meva infància, que era el meu avi que em proposava llibres medievals, perquè jo estava practicant arts marcials, lluitava amb espases, coses així, val? I el meu avi era caçador, no té res a veure, però ell li agradava reversionar llibres medievals, posant-los bé. Per exemple, Tristany i Isolde va fer una versió, una petita versió, que canviava algunes coses perquè fos més exacta a la vida real, com era l'edat mitjana realment. Mantenint la fantasia i tot. Però ell me donava els llibres per ensenyar-me i que agafés diversió per la literatura. Ell m'ensenyava llibres i jo els llegia, aprenia coses i a sobre disfrutava les històries que contaven. De l'univers del rei Artur, totes aquestes coses, bastants llibres. Després, quan vaig fer gran, vaig anar creixent, a l'ESO ens donaven llibres que no m'agradaven gens. Comparat amb el que llegia jo, doncs que era això, medievals i coses així, altres històries que ensenyaven i que tenien moraleja, la majoria. Llibres... El que us deia abans, perdona que et talli, que us expliquen coses. Us donen el seu punt de vista com a adult de com haurien de ser les coses. Sí, però no feia com l'institut. T'has de llegir jo perquè sí. En plan, si vols saber del Renaixement, llegeix-te tal llibre. No. Ell tenia una estanteria enorme de llibres i em deia: què t'agrada a tu? I jo li deia, pues no sé, l'últim que em va llegir era de fantasia de Lancelot, Sir Lancelot. I pues em deia, vale, pues aquest de Sir Percival t'agradarà molt, que té unes estructures semblants, perquè cada llibre, cada cavaller de la taula rodona és molt diferent i les seves històries eren diferents, almenys com les escrivia el meu avi. El cas, ell me donava un ventall de possibilitats. I jo podia escollir perfectament, em sentia lliure per escollir. Però quan a l'ESO em deien, tu t'has de llegir aquest llibre, i perquè sí, Moby Dick o jo què sé, pues no m'agradava, perquè les històries o eren dolentes, tenien molt poc desenvolupament de personatge, o jo què sé, alguna cosa així, no em cridava tant. I vaig anar perdent el gust de la literatura, fins al quart de l'ESO, que allà va haver un llibre que em va canviar la vida. Puc preguntar quin? El guardián del Centeno, J.S. Salinger. Boníssim. Me l'he llegit mínim 3 vegades. La primera, obligatòria. La segona, per descobrir totes les coses que hi ha amagades, que no vaig donar-me compte la primera vegada. La tercera, igual, i vaig descobrir encara més coses. I segur que si me llegeixo una quarta, encara en trobaré més coses. Pensa que el llibre aquest del Vigilant al camp del Sègol va marcar una generació que a mi, bastant anterior a mi, sí. Però m'he trobat moltes vegades llegint novel·les juvenils escrites per autors d'aquestes generacions que sempre fan aparèixer aquest llibre i el personatge com a, no secundari, però sí que apareixen els protagonistes de les novel·les, apareix mencionat sempre aquest llibre i a mi em va sobtar molt i un dia vaig reflexionar, no? I sempre em pensava que aquest llibre ja no tenia tirada d'alguna manera, dir que això ja ha passat, i ara m'ha sorprès gratament de que m'hagis dit aquest títol de llibre. Jo me'l vaig llegir i reconec que no em va agradar, però no ha passat res. Si algú li ha marcat, jo per mi endavant. Èlia, com ho veus tu? Tens algun adult que en algun moment de la teva vida ha sigut referència en temes de lectura i que no sigui profe, per exemple? Jo és que des de mai m'havia agradat llegir, vull dir, no suportava llegir, no trobava cap llibre que m'agradés i
era horrible quan els adults sempre te deien és que no has trobat el teu llibre, vaja, és que no l'has trobat, és que has de seguir llegint. I jo deia, pues no m'agrada llegir, no m'agrada, i no m'agrada. I va ser un dia, sí que tenia molta gent que em deia mira aquest llibre, mira l'altre, però va ser un dia per al meu compte que vaig trobar un petit imprès, no, amb un conte, que llavors no sabia com es deia i ni de qui era, però el conte de Julio Cortázar de Casa Tomada, i vaig llegir això, i a partir d'aquí vaig començar a llegir. Un cop jo ja em vaig introduir, no, en aquest món de la lectura i em van començar a agradar coses o vaig començar a trobar llibres que m'agradaven, després sí, el meu avi també ha sigut un gran lector i ell m'aconsellava, m'oferia, i després pues, molts de professors sí que veuen en tu, no, que t'agrada llegir i t'ofereixen recursos, t'ensenyen per on pots tirar i això és molt bo. Però jo és que mai m'havia agradat llegir, llavors tampoc buscava l'ajuda, no sé. És molt interessant això que dius de que no t'agrada llegir i no passa res per assumir-ho, també per etapes. A vegades hi ha etapes més lectores, hi ha etapes que menys, hi ha etapes que estimes llegir i hi ha etapes que no. Però hi ha una cosa que em trobo molt sovint és que la gent, clar, com sap que soc bibliotecària, té una mica la imatge de que a mi no m'agrada llegir, no li cauré bé. I m'ho diuen. És veritat no això. No cauré bé perquè jo no llegeixo, dic, perdona, a mi m'és igual si llegeixes o no el que facis a la teva vida, jo vull saber que siguis una bona persona i altres coses, vull dir, a mi això. I a vegades em sento això, i em va passar fa 4 cursos ja, que soc bibliotecària en un institut, ara justament he canviat, i me'n recordo que al principi els preguntava si els agradava llegir o no. I resulta que hi havia molts lectors. Després em vaig assabentar que em mentien, que volien quedar amb mi i em deien que llegien, i dic, però no passa res. I ara directament ja no els pregunto, dic, ja m'és igual si sou lectors o no. M'és igual si veniu a la biblioteca 0 vegades o si en veniu 50, m'és igual. Dic, però que sapigueu que aquí estic i aquí em trobareu si necessiteu alguna cosa, no? I em passa això tant amb adolescents com amb adults. Dic, no passa res si no t'agrada llegir. Hi ha gent que no li agrada el cine, hi ha gent que no li agrada el teatre, hi ha gent que no li agrada fer esport. És que, clar, no sé per què a vegades entenem que a tothom li ha d'agradar els llibres. Bueno, potser algú prefereix el cine als llibres i no passa res, i potser s'ha llegit guions de cine o guions de sèries, i dius, mira, també estàs fent lectura, tot i que no sigui la teva principal font per divertir-se o per evadir-se o pel que sigui, no? I és això, també una cosa que m'ha normalitzat tant amb joves com amb adults és, si no t'agrada llegir, no passa absolutament res, i també era d'aquestes persones horroroses que deies que no has trobat el teu llibre, ja no ho dic més, no t'agrada llegir, no passa res, però si vols algun dia jo que vulguis buscar un llibre, aquí estaré per recomanar-te sense pressió, sense obligar-te, perquè no crec que tothom hagi de llegir obligatòriament, ni de grans ni de petits. Yeah. No, i és això que tu dius, que va a èpoques, va molt a èpoques. Hi ha un dia que se t'il·lumina i vols llegir i comences a buscar i després ho llegeixes tot. No? Però sí que és veritat que aquesta famosa frase de no has trobat el teu llibre era com, en sèrio? En sèrio ho estàs dient? I sí que es feia molt pesat, molt dur, quan et deien això. A vegades tenies la sensació de que t'obligaven a llegir o que llegir era com, si no llegeixes ets, no sé, inferior, ets no sé què. Però bueno, és això, va a èpoques, vas trobant i si no trobes doncs no passa res, el que tu dius, no? Ja hi haurà altres coses. Hi ha una frase que m'agrada molt, he citat l'Isabel Clara Simó i ara citaré una frase i em sap greu perquè no recordo mai el nom de l'autor i mira que és una molt bona frase, que és si no llegeixes no passa res, però si llegeixes passen moltes coses. Són aquestes les meves 2 grans frases que utilitzo sempre, perquè realment és això, si no llegeixes no passa res i podíem canviar a llegir per anar al cine, anar al teatre, evidentment que la cultura ens aporta moltíssimes coses, però no podem fer que tot agradi a tothom, perquè a més és impossible abarcar tota l'oferta cultural que tenim, no? I estàveu comentant una cosa que ara també s'ha anat al cel i no me'n recordo què era. Sí, em comentàveu això, no? Ara de que quan no llegies la gent et deia, et feia sentir com malament, no? D'alguna manera, però ara que sou lectors, ho dieu? Us agrada compartir que sou lectors? Us agrada compartir també el que llegiu amb altra gent? O en canvi ho veieu com una cosa més íntima, més reservada, llegiu i ja està, i un altre llibre o una altra història i aquí no ha passat res? O sou de persones que necessiteu compartir allò que heu vist, ja sigui un llibre molt bo o un llibre mínimament discret? A mi m'agrada molt compartir-ho, i sobretot amb els meus amics, tot i que a ells a vegades no els agradi tant llegir o
o d'altres sí, m'agrada molt compartir-ho, no sé. Crec que és algo que pots... Si algú t'ha marcat a tu, no?, i ho pots explicar a algú altre, potser, no sé, també li agrada, també l'ajuda, o al contrari, mira, això no m'ha agradat gens. No sé, és una manera d'expressar-te, de sentir-te lliure, no? Ja suficient ens sentíem malament, no?, quan t'obligaven a llegir o et deien, no?, per què no llegeixes? Doncs ara el fet de poder explicar el que llegeixes, si t'ha agradat o no t'ha agradat, és una manera de sentir-te lliure, de sentir-te viu. Jo crec que sí, que és molt guai compartir-ho. I jo no soleixo compartir el que llegeixo, perquè bàsicament no llegeixo molt. Però quan hi ha un llibre que es mereix parlar-hi, jo podria estar-hi hores i hores parlant d'aquest només llibre o d'un fragment. Però, bueno, ja et dic, no llegeixo quasi res últimament i tampoc tinc molta cosa a compartir, sobretot de llibres. I preferiu fer-ho sobretot amb els amics coneguts o, per exemple, també les xarxes socials? D'alguna manera heu trobat algú o seguiu algú que també llegeixi, no? A vegades amb les xarxes socials coneixem una persona que està a l'altra punta del país i que té els mateixos gustos i no coneixem la persona, no sé quin paper juguen les xarxes socials en aquests temes de lectura, en els vostres casos. Jo seguia una persona que també segueixia un autor que a mi m'agrada o alguna així, no ho he trobat mai, la veritat. Sí que segueixo autors que m'agraden, poetes, escriptors i coses així, això sí. Però no de comunicar-me amb una altra persona a una altra punta del món. Això no ho he fet mai. No ho he fet mai. Jo no faig servir les xarxes socials, quasi. I com ja et dic, quasi mai comparteixo els llibres que llegeixo. No he tingut la necessitat de parlar amb ningú, i a més el meu cercle d'amics no llegeix el mateix que jo, no llegeix... Bueno, és que ni llegeixen, però bueno, per això. Llavors us agrada compartir, però tampoc és allò que necessiteu fer-ho per... No és un tema de vital importància, diguem. No, gens. Hi ha una altra cosa que també m'agradaria preguntar-vos, o saber, és quin paper ha de jugar la biblioteca pública. Perquè clar, hem parlat de l'escola, però la biblioteca pública, a part de ser un lloc on es pot venir a estudiar, que això també, a veure si comencem a desmentir la biblioteca només com a sala d'estudi, també hauria de jugar un paper, no?, en el tema de la lectura, i ja, si tot anés bé, cada institut, cada centre escolar hauria de tenir una biblioteca on poder, que hi hagi una persona que es dediqués sobretot a això, a portar llibres, a recomanar llibres, no només a vosaltres, sinó també al professorat, perquè comentàveu molt el tema de la selecció durant l'ESO, que els llibres són molt dolents. Clar, jo us he de dir... Molt dolents? No sé, O que no tenen molt interès. Sí, jo crec que sí. És el que tu has dit, ens volen ensenyar moltes coses i no... Jo us he de dir, ara que no ens escolta ningú, perquè si no hi hagués ningú no ens estarà escoltant cap profes, he vist com fan aquestes seleccions de llibres a vegades, no tothom, i m'he posat les mans al cap, dic, clar, agafen un catàleg i senyalen aquest. Però te l'has llegit? No. Com pots recomanar un llibre? Com pots recomanar passió a algú per llegir? Si no t'has llegit ni tu mateix el llibre, o no t'agrada o no t'acaba de convèncer, és que em costa molt. Una cosa és una lectura prescriptiva de batxillerat, que evidentment et pot agradar més o pot agradar menys, però clar, com fem aquestes coses, no? Vull dir, quins llibres triem, per què els trien així, i després que sempre, en comptes de, no sé, estimular una miqueta la conversa literària sobre el llibre, hem de fer un examen. Ja. I jo me'n recordo i arrossego un trauma de ser molt lectora i suspendre un examen. I arribar a casa i fotre'm bronca de dir, però a veure, que tu ets lectora, com pots haver suspès, no? I en aquell moment no ho entenia, després de gran ho he entès. Evidentment no em vaig llegir el llibre perquè el llibre era dolentíssim i per això vaig suspendre. Però clar, dic, quin sentit té avaluar la lectura d'un llibre? Com ho faríeu vosaltres? Un altre cop, em situ, imagineu-vos que podeu canviar el sistema educatiu. Ojalà. I què faríeu? És a dir, un cop acabat el llibre, què fem? Parlar-ne. Saber les opinions dels altres. Què t'ha semblat a tu? Què
què n'opines del llibre, no preguntar-te com actua aquest personatge, quin caràcter té, de quin color és la samarreta que porten al capítol 15. Això no. No sé. És que jo crec que posar-te una prova a la qual hagis de vomitar informació que t'has de memoritzar no et fa disfrutar del llibre. Perquè agafes el llibre i l'analitzes, però per empollar-te el contingut de què porta aquest, què fa aquest així, en aquest moment, no sé què, no sé quantos, no disfrutes, no... Tens una visió davant del llibre amb... No sé, com per aprovar, no? L'examen, no tens una visió de lector, de vaig a disfrutar, com tu has dit, no? D'evadir-me. No és això. Hauríem de fer dues lectures, una per aprovar l'examen i l'altra per descobrir si el llibre ens agrada o no. Sí. Això és una miqueta aquesta sensació que a vegades dona, de dir, sí, és que me l'he llegit, però m'he dedicat més a recordar coses que penso que podrien sortir a l'examen, que no m'he entretingut a veure si m'agrada la història, si m'agrada el context, si m'agraden els personatges, clar. Hauríem de poder fer dues relectures, que potser les dues després veiem que el llibre no val la pena, però bueno, és igual, no? És això de dir, per què hem de fer un examen d'això? Per què no estimulem, no ho sé, fer una activitat a partir del que passa, per què no fem una conversa literària entre tots, no? Què ens ha agradat més, què ens ha agradat menys. Poder dir obertament, no m'ha agradat el llibre. Perquè és molt més important a vegades fer això que no preguntar aquest tipus de detalls de quin color era la samarreta, on estava aquest personatge quan va dir això. I és això, no? Que val, sí, estem fent llegir als instituts, però realment aquest és el mètode, a part d'obligar a llegir després, pam, anem a fer un examen per veure si te l'has llegit de debò. Jo crec que la millor idea, la millor cosa que podries fer per comprovar si una persona s'ha llegit un llibre i ha après alguna cosa o li ha agradat el llibre, és parlar-n'hi, en plan, fer un petit debat d'una cosa, jo què sé, què t'ha estat el llibre? I si la gent no se l'ha llegit, m'ha passat moltes vegades, intentant parlar amb algú que deia que havia llegit el llibre però no ho havia fet, es notarà moltíssim que no ho ha llegit. I si tu te l'has llegit i l'has disfrutat o no, ja podràs dir, perquè si no t'ha agradat, et posaràs a criticar-lo i amb el teu punt de vista. I si t'ha agradat, parlaràs del que t'ha agradat, però si no te l'has llegit, jo què sé, no parlaràs d'això. O no parlaràs d'això de veritat. I això es nota moltíssim. Exacte, perquè a vegades no és tant recordar els detalls, sinó, no t'ha agradat, explica'm per què no. És que els personatges eren molt fluixos, la història aquí falla, la introducció comença molt bé, però el desenllaç és un horror. A vegades es denota més que t'has llegit un llibre quan comentes aquestes coses que no pas quan preguntar lo de la samarreta, agafaré lo de la samarreta de referència tota l'estona. Però clar, és allò, jo entenc que un professor ha d'assegurar-se que s'ha llegit el llibre i és molt més fàcil corregir 30 exàmens amb la mateixa pregunta que no reunir-vos als 30 i veure qui parla, qui no parla, qui ha dit això. Entenc que pot ser difícil, però segur que es pot trobar la fórmula. Sí? Més coses que us volia saber de vosaltres. Llegiu alguna cosa de literatura juvenil i hem comentat això de... És que sembla que et vulguin explicar coses, no? Que em deies, que hi havia la moraleja. No? Després una cosa que us preguntaré, perquè us l'aneu pensant, és vull que em confesseu un llibre que us faci molta vergonya assumir que us ha agradat, val? I després un llibre que odieu profundament i puguem dir obertament aquest llibre no m'ha agradat. No entrarem en detalls, però també vull saber, no? Perquè també penso que hem de poder dir aquest llibre no m'ha agradat. Que si a tu t'ha agradat, fantàstic, però a mi no m'ha agradat. Sobretot aquests llibres que estan tan santificats. Val? Llavors, això ara he perdut el fil del que us deia abans d'això. Creieu que s'està editant coses de qualitat que responguin als vostres gustos, als vostres interessos, o falta més cosa d'algun gènere, d'algun tema? Jo sé que, per exemple, es reclama molt el tema de la literatura romàntica, a vegades és molt sosa, perquè són adolescents que es fan dos petonets i ja està, i dius, home, a veure, això fa 50 anys, sí, però ara em sembla que hi ha una miqueta més d'acció, no? I per exemple hi ha una novel·la, que aquesta sí que l'odio profundament, que es diu After, que és un fenomen, la Èlia per la cara que
acaba de posar, ja veig que o se l'ha llegit o n'ha sentit a parlar molt d'ella, no? Que a vegades demostren un patró molt tòxic en les relacions. Sí, sí. I és allò de dir, val, realment és això el que necessitem? Necessitem que es vegin aquests models? O és molt millor fer una cosa més conservadora? Clar, quin és el paper? I si realment ens han d'explicar les coses? O un llibre no cal que ens expliqui res? A veure, jo crec que actualment, sobretot agafant això del llibre d'After, jo entenc que sobretot als adolescents els agradin molt les novel·les romàntiques i tot això, mira, és la tapa, i ho entenc perfectament, però hi ha novel·les que passen un límit d'això de voler mostrar una relació tòxica, no? De voler allò del llibre i que allò del llibre vegis que realment, ostres, com pots agafar això com a ideal si a la dona l'estan tractant fatal? No sé, jo aquí no m'hi fico, crec que s'hauria de produir més, però s'hauria de produir més i llegir més coses properes, o sigui, no sé com dir-ho, donar importància a la gent que escriu del teu voltant, jo crec que això és molt important, i no fixar-te sempre en les editorials grans que treuen els grans llibres, els grans no sé què, sinó editorials petites que treuen contes infantils, que treuen un poemari, que treuen potser un conte d'amor o una història d'amor. Crec que això no se li dona valor i no ho coneixem. No sé, surt aquest llibre d'After que ha sigut molt un boom i tothom va a aquest llibre d'After i tothom uala. Però coneixes alguna més? Acabes d'obrir un meló que és el tema del món editorial, Ojo que això és gros, que no l'obrirem nosaltres, no seguirem això, però clar, és això, que ens arriben aquestes grans llibres, que són sagues, val? I això, ja no parlo d'After, podem parlar de 40.000 sagues que segurament a totes les generacions té una saga. Jo sóc de la generació que ens va enganxar Harry Potter i era jo que encara no havien sortit els llibres i ens havíem d'esperar que sortís el següent i clar, dius, tot el màrqueting que hi ha darrere, no? Perquè d'alguna manera s'aprofiten, entre cometes, d'aquest jove que t'ha agradat això per anar a treure llibres, després treuen el llibre d'abans, després llibren un llibre que està situat 20 anys després, tot el màrqueting que hi ha darrere de les pel·lis, del marxandatge, tot això, no? Clar, amb Harry Potter feia gràcia perquè era un llibre de fantasia i després tots volíem les varetes i volíem anar vestits de Harry Potter i totes aquestes coses, però per exemple em fa patir més en After aquestes coses que hi ha al darrere, d'aquesta relació tòxica, perquè és tòxica perquè me'l vaig llegir i jo també des de la pàgina 2 ja veia que això no acabarà bé perquè això no pinta gens bé, no? I com s'aprofiten d'això i que no hi hagi ningú a l'editorial que digui, ei, és que això sí, evidentment ens està donant molts diners. Perquè volen vendre. Clar, evidentment volen vendre, però dius, ostres, però què estic fomentant? Perquè After em sembla que són, no sé si 3 o 4, i després hi ha el 0, després hi ha les pel·lis que estan sortint ara, i després tot el que ve darrere, perquè un cop hi ha un èxit així, les editorials ho copien i vinga, ara el boom de la novel·la així eròtico-festiva per joves. Ara hi ha un altre boom que és els llibres sobre la regla. Va sortir un llibre magnífic sobre la regla, que t'explicava la regla, però ara cada editorial vol tenir el llibre sobre la regla. I dius, a mi és fantàstic que en parlem d'aquests temes, però, ostres, vosaltres com a lectors joves no us sentiu una miqueta que us estan tractant com a tontos, a dir, home, ja està, amb una bona i en fem, ara no cal que tothom faci la seva cosa, perquè volem també varietat, no? Sí, s'ha d'innovar. És que ara jo crec que un dels problemes que més grans hi ha en llibres és que ara els escriptors busquen coses populars per vendre i no busquen escriure per fer una obra literària bona. Volen vendre i ja està, o sigui, guanyar diners, punt. Volen ser famosos i tenir diners. I ja està, però no els importa el que escriuen. Hi ha molts que ja no els importa el que escriuen i escriuen qualsevol tonteria de les modes i ja està, pum, hit. És que estic totalment d'acord. És que un cop ja tens nom, després què? No? Sí, és allò de dir, bé, ja has escrit això, però volem alguna cosa més. Una cosa que li va passar, per exemple, a l'autora, la J.K. Rowling, és que després de la saga Harry Potter va escriure novel·les per adults i les va haver d'escriure sota pseudònim
perquè la gent es pensava que la vincularien tota l'estona amb Harry Potter, saps? És a dir, i on està la màgia i on està la fantasia? I no, i va voler escriure una cosa diferent, que et pot agradar més o menys, però dius, ostres, una dona que vol canviar com a mínim, però clar, després ja ha vist que ha tornat al món de Harry Potter a seguir-lo explotant amb més pel·lis, amb més productes i tot això, no? I no sé, jo trobo a faltar varietat, una cosa que apuntava el Pol que està molt bé és allò d'algú que volia escriure. No perquè, és que tinc una novel·la espectacular al cap, no, vaig a pensar també en el lector jove, no? Perquè moltes vegades hi ha gent que escriu sobre la seva pròpia adolescència de fa 20-30 anys, que està molt bé, però clar, dius, és que els adolescents de fa 20 anys no sou els adolescents d'ara. Us heu trobat algun llibre o heu vist algun patró de llibres on hi ha un protagonista adolescent i dius, no s'assembla en absolut a mi? Igual que les pel·lis, no? Que surt una persona interpretant a un adolescent i té 30 anys. És veritat, això, sí. Jo crec que es basen molt en els temps passats, no? No hi ha autors joves quasi, o no se'ls dona gaire importància. Però el fet, jo crec, de ser joves, no? I com no tens experiència o no tens nom encara. Jo crec que s'hauria de potenciar això. Noves obres d'autors més joves, que està molt bé estudiar el que han fet abans, perquè està molt bé, però ensenya'm algú d'aquesta època. Jo vull llegir coses d'aquesta època, que me mostris nous autors, nous gèneres, nous llibres d'aquesta època. Ara vinc a fer una miqueta d'advocat del diable. L'autora d'After va sortir d'una pàgina que es diu Wattpad, que és un lloc on tothom pot escriure. Van agafar-ho d'allà i clar, dius, val, està bé, és una autora jove, ha escrit sobre el que volia, però aquí hi ha un component que no podem obviar, que és el tema de la relació tòxica. I dius, ostres, està molt bé, què passa? Que estan agafant aquest model d'anar a aquesta plataforma i agafar gent jove que publica i dius, val, però clar, a mi em crea una contradicció, no? Perquè d'una banda m'agrada això, que s'agafi gent jove, que s'aposti per talent jove, perquè jo ara tinc 30 anys però sé que és ser jove i que no vulguin perquè ets massa jove encara, no? I dius que et falta encara molts anys d'experiència i dius, escolti, vull dir, no em discriminin per ser jove, és que no pot ser això, no? Però és allò de dir, clar, no sé si falta més autors joves o haurien de ser adults que s'interessessin realment per com sou els joves d'ara, no? Perquè jo llegeixo coses que em fan una miqueta de vergonya a vegades també, no ho he de reconèixer, Vull dir, no he treballat amb un adolescent mai. O per exemple també em trobo que la gent parla dels seus... És que als meus fills adolescents això els agrada molt, o als seus fills petits. I com li agrada molt aquesta història, l'he publicat. I després llegeixes i diu, però els seus fills adolescents, quan van ser adolescents? A vegades em trobo això. Ens queden 5 minutets. Voleu comentar alguna cosa que no us hagi preguntat perquè m'he dispersat una miqueta amb les preguntes? És el vostre moment d'explanyar-vos i de fer reclamacions, de fer alguna pregunta a l'aire, no sé, Doncs jo, si pogués demanar alguna cosa, sobretot ara al sistema educatiu, és que fessin com més activitats que promoguessin, no? I incitessin els joves a poder llegir. És a dir, activitats que vinguessin des de fora, com per exemple això del mot, no? Que venen autors, poetes i ens ensenyin diferents branques de literatura. Moltes de les activitats que farem demà jo no les coneixia i és molt xulo poder endinsar-te en aquest món. És molt xulo que facin espectacles per joves de literatura i no n'hi ha. També és molt guai que a la classe un mestre pari la sessió que hagi de donar i et pugui llegir un petit fragment d'un text que a ell li agrada i el pugueu comentar. Això és molt guai i normalment no es fa. Creieu que us han de donar més la veu a vosaltres? Sí. Sí, sens dubte. Nosaltres serem els que promovem. Nosaltres segurament, bueno, segurament no, però la nostra generació serà el que substituirem a vosaltres. Nosaltres tenim que fer les coses del mot. Gràcies. De res. Però vull dir, nosaltres serem els que fem els festivals de literatura. Si ens agradeix, si tot va bé, si el mot aconsegueix el seu objectiu, que és promoure la literatura, promoure el coneixement, i la gent li agrada, en un futur hi haurà 20 mots. I això ajudarà molt a la societat del futur.
jo què sé, si està més podrida de cara, doncs millor que hi hagi una via d'escap. I, per exemple, la literatura és el que està bé, és el que serveix per evadir-se, com tu has dit. Si cada vegada es promou més i més la literatura, potser ajuda i canvia la societat de merda en la que vivim. Molt bé, tancar una miqueta d'optimisme. Sí, Tant de bo es home. fessin més activitats com aquestes del MOT a més llocs. Ara ens vau fer a Girona i Olot, però tant de bo es pugui fer a més llocs, perquè realment és una cosa molt interessant. Jo penso, com a bibliotecària escolar que treballa a secundària, que us tenim molt abandonats. Jo faig el que puc amb els meus nanos de l'institut, però clar, dius, és que hi ha molts més estudiants, hi ha molts més joves que necessiten d'alguna manera que hi hagi un festival MOT al seu costat, que hi hagi una biblioteca escolar o una biblioteca pública que faci activitats o un institut que tingui un professorat amb ganes de fer coses, amb ganes de trencar amb aquesta estructura que fa 30-40 anys que funciona, que és obligar a llegir un llibre i fer un examen i no promoure el plaer per la lectura. I dir-vos, aneu un dia i agafeu un llibre que vulgueu llegir-vos i el comentem. Ja està, o per exemple que pugueu tenir una biblioteca escolar i que us diguin, anem un dia a la llibreria i trieu vosaltres els llibres. A mi m'agrada molt escoltar els alumnes, de dir, si teniu recomanacions, dieu-me-les. Jo intento llegir molta literatura juvenil, però també vull saber què esteu llegint vosaltres, perquè potser a mi m'arriben per una via, però vosaltres teniu altres llibres. I és important també que sigui una relació que ens retroalimentem. Jo us vull escoltar a vosaltres i també m'agrada que m'escolteu a mi, perquè a vegades podeu descobrir coses, i parlo com a amic, però pot ser una bibliotecària, pot ser un mestre, pot ser un llibreter, pot ser el que sigui, però és això, que hi hagi retroalimentació, que hi hagi feedback, que ens puguem escoltar, que puguem parlar, d'intentar no jutjar-vos del que llegiu i respectar-ho, perquè evidentment si després tots tirem enrere, el nostre historial de lectures de quan érem joves també justejaria bastant. Vull dir, això ho hauríem de tenir tots clar, que tots vam ser adolescents i tots hem llegit el que tocava per moda. I res, això. I si voleu, per acabar, dieu-me un llibre que us hagi agradat moltíssim i que us faci una mica de cosa, que potser no el teniu, però sobretot un llibre que detesteu. Si voleu, començo jo. Va. Abans diria que les novel·les de la Jane Austen, que m'agraden molt, perquè abans la literatura romàntica sempre ha tingut molt mala fama, però vaja, ara ja llegir Jane Austen és com, és que és un clàssic de la literatura. Però reconec que m'agraden moltíssim les novel·les d'un senyor que va guanyar un premi a França, que és el Joel Dicker, que té una novel·la que es diu La veritat sobre el cas Harry Quebert, que evidentment la seva primera novel·la va ser una còpia de totes les que van venir després, que dius, fantàstic. Però és aquells llibres que em van enganxar i vaig dir, això és boníssim perquè és molt, molt addictiu, i un llibre que odio profundament i em sap molt de greu perquè hi ha gent que sé que li encanta, que és El petit príncep. Perdó. Ara vosaltres, confesseu. Bueno. Potser no en teniu, però De llibre que un que odieu, segur. Seguríssim. És difícil triar, però un. Bueno, jo si tingués que agafar així agafaria el 8è llibre de Harry Potter, El legado maldito. Molta gent estarà d'acord amb mi si se l'ha llegit, que es va carregar la saga, sort que no és canon. No és canon, ben dit. Jo sempre ho dic, no és canon. No és canon. I un llibre que em va agradar molt, ja ho he dit, El guardián del centeno. Rebeldes també em va agradar molt. Rebeldes està molt bé. Sí. A tercer d'ESO no m'interessava molt, però bueno. Sí, me'l plantejo una mica, em va agradar. Però no m'avergonyo de cap llibre. O sigui, si jo he llegit un llibre, no tinc que avergonyir-me. Aquí és on volia anar a parar una miqueta. Que no ens ha de fer vergonya reconèixer que ens ha agradat un llibre, ja està. Èlia. Doncs a mi un llibre que m'ha agradat molt és un llibre de poesia que es diu La soledad de un cuerpo acostumbrado a la herida, d'Elvira Sastre. I un que no m'agrada gens ha sigut el famós llibre de Los pilares de la tierra. No vaig poder. No vaig poder, no, el detesto, no. I no passa res, ja està. No ens agraden molts llibres i hi ha llibres que ens encanten, ja està. I això
és la gran sort que tenim de poder triar, sobretot ara que passareu a una edat adulta on ningú us obligarà a llegir res i començareu a descobrir títols magnífics. I pel camí us en trobareu moltíssims de dolents, no passa res, ja està. I res, crec que ja està, no? Ja estem. Bueno, gràcies, nois. La veritat és que ha estat fabulós, jo m'ho he passat molt bé. No sé què tal des de les aules. Crec que ha estat una conversa que ha tocat un munt de temes diferents i que bé, espero que n'hagueu tret profit. Com que en el futur esperem poder-la tenir, l'hem gravat i esperem poder-la tenir penjada en el nostre canal de YouTube, crec que estaria bé que tant editors, bibliotecaris, professors poguessin dir-hi la seva, no? Em sembla? D'altra banda, ara connectarem amb els tres centres perquè m'agradaria que ens donessin una mica de feedback, si tenen alguna opinió a donar. Ara estava parlant amb els professors que estan amb els alumnes allà en l'institut i precisament alguns professors deien bueno, i quan farem una taula rodona de professors perquè també puguem dir-hi la nostra, perquè alguns de nosaltres també som professors entusiastes i que ens trobem amb alguns alumnes que tela, saps? O sigui que estaria bé poder-los donar la rèplica, no sé si algú de vosaltres des dels instituts es vol connectar i si no trobarem l'espai, però aviam podem connectar amb el sobre què és i sentir-los. Aviam sobre què, saludeu. Saludeu els vostres companys. Mira, aquí tenim la Montse Morgades. Així aprofito per agrair-li la feina que ha fet perquè ha estat espectacular que tots els alumnes poguessin seguir. A més ens ha convidat aquests dos alumnes que trobo que ho han fet superbé. Espero que ara quan els sentim, aviam Montse, el tema aquest dels àudios, el vídeo ja l'hem solucionat. Ara Montse, ara s'ho sentim. Aviam. Hola. Hola, Montse. Què tal? Ei, no, que molt bé, m'ha semblat molt bé totes les intervencions, però clar, també els professors tenim el nostre amor propi. I trobo que l'afirmació que molts profes trien els llibres sense haver-los llegit, no crec que sigui el cas de la majoria. Jo particularment penso que sempre els dic als alumnes que hi ha llibres que són odiosos, per mi també. Hi ha temes que no m'ha d'explicar. Jo per explicar l'edat moderna, no sé ni com posar-m'hi, catalana. Però sempre dic que alguna gràcia té. I llavors penso això, que hi ha algunes obres que s'han de llegir als instituts. S'han de llegir als instituts, perquè si no, potser per ells mateixos no les llegirien. S'han de llegir de manera guiada. Ja callo perquè estan molt alterats, no sé què els hi passa, i rebota el so. D'acord, gràcies Montse, gràcies sobre què és. Passem ara al Vives, aviam com els tenim. Els tenim vius, fent honor al seu nom, aviam. Sí, us podem sentir. Em sembla que tenim aquí la Paula, la professora del Vives, que ho ha anat seguint tot, és la Titi Joé, que ha estat de molta ajuda també, però aquests dies precisament té una substituta que és la Paula, diria, i suposo que volta per aquí. Aviam, saludeu, classe del Vives. Sí? Hola! D'acord, sou vius, ja ho veig. Bueno, espero que hagueu passat una bona estona. Gràcies Paula i gràcies Titi i gràcies a tots vosaltres per seguir-nos. No sé si algú de vosaltres vol dir alguna cosa o ho reserveu per demà i per divendres. Vale, tenen una pregunta. Està clar que haurem de revisar el tema tècnic per divendres, les connexions i el so. Aviam. Hola, acosta't, digues. Vale, la Marta té una pregunta. Vinga, va, Marta, dispara. En referència al que heu dit abans de llibertat... Aviam, torna-hi. Abans heu parlat de llibertat i del contingut que deia aquest llibre. Un moment, espera't un moment. Acosta't una miqueta més al micro, perquè és que si no, no et sentim gens. Acosta't aquí. No, i ara en sèrio, seriosament. Ara. Bueno, si no, poder la mestra ens pot transmetre... Ara, vinga, va, som-hi.
heu dit que les relacions tòxiques i el seu contingut. Sí? Perquè no cada autor pot escriure del que vol i al final qui fa com popular el llibre som nosaltres. El contingut, o sigui, la gent que ho llegeix. No sé si heu pogut seguir la pregunta, perquè vosaltres podeu tenir capacitat per entendre el que diuen gent de la vostra edat. Jo no l'he seguit gaire. Sí, l'heu pogut Àgata. sentir? Mana. Soc la Titi. Vinga, hola Titi, digues. Hola, la Marta pregunta Sí, que ara, en perfecte. relació al llibre d'After Sí, parlava de les relacions tòxiques. Sí. La Marta acaba respecte d'aquest llibre. Sí. Doncs la Marta es pregunta o fa la reflexió sobre si qualsevol autor ha de poder ha d'escriure el que vol i llavors el receptor és el que probablement ha de fer la crítica, diguem, ha de fer el sedàs de tot això. Exacte. És una mica el que comentava la Marta, crec. exacte. Per tant, la nostra feina seria ajudar a generar aquests lectors crítics, entenc, no? O sigui, que de la mateixa manera que alguns d'aquests lectors joves poden veure que el missatge que els està donant After és un missatge tòxic, de la mateixa manera, nosaltres hem de donar aquestes eines per anar desenvolupant aquest criteri crític, entenc, no? Crec que la reflexió de la Marta anava en aquest sentit, no? Molt bé, molt bé. Que al final el sedàs l'ha de fer el lector, no? I la crítica l'ha de fer el lector i que l'escriptor ha de poder escriure el que vulgui. Una mica era això. Bueno, seria un tema interessant per obrir un altre dia, que sí? Molt bé, Marta, gràcies. I finalment passem en el Rahola, on hi ha l'Enric Bassegoda, que el veiem aquí així com de canto. Hola, hola Enric. Aprofito per agrair-te la feina que has fet també i a tots vosaltres i als vostres alumnes que també ens estan seguint i que vindreu demà. I gràcies també al centre, perquè sé que pels centres això també és supercomplicat, o sigui que transmeteu el nostre agraïment a l'equip directiu, d'acord? D'acord, moltes gràcies. Què tal aquí en el rol? Heu anat seguint? Sí, hem seguit les explicacions, la conferència, molt bé, amb molta atenció. Molt bé. Ens ha agradat molt i esperem demà aprofitar encara més els tallers. D'acord. Mira, referent en això, demà al matí, ja ho sabeu que demà és el vostre dia, com si diguéssim, és el dia aquest que per vosaltres serà més com una experiència en primera persona, serà menys passiu, en certa manera, com ha estat el dia d'avui. Demà ens veiem a les 9, el primer taller, ja ho sabeu, comença a 9:45. Seria fantàstic si fóssiu aquí fora a les 9, 9:45 màxim, perquè ens haurem d'organitzar una miqueta. Tindreu, com que sabeu, hi ha 6 tallers que passen en 6 espais diferents de la Rahola. Cada taller de la Rahola, cada espai, té un gos d'atura, com si diguéssim, que us cridarà i dirà el grup Rahola 1, el grup Vives 1, el grup Vives 2 o el grup Sobrequells 2, etc. D'acord? I vosaltres, com que ja sabeu a quin grup pertanyeu, simplement heu d'estar al cas de quina és aquesta persona vostra de referència i anar seguint el gos d'atura, que us guiarem per la Rahola si no us ho coneixeu, perquè alguns dels tallers passen en espais imprevistos i insospitats, d'acord? Sobretot, recordeu, quan entreu, la biblioteca encara no estarà oberta, per tant encara no hi haurà usuaris, però heu de tenir present, recordeu, és una biblioteca, hi ha gent, quan ja sortiu del primer taller, hi ha gent concentrada, hi ha gent estudiant, hi ha gent llegint, per tant hem de respectar això, ni correm, ni caminem, això ja ni caminem, no caminem, sí, no cal arrossegar-nos. Si us plau, el xivarri sota mínims, sabeu que entre taller i taller tindrem mitja hora per sortir a esvergir-nos aquí davant, per tant entenc que ja tindreu temps de comentar i res, simplement que siguem molt puntuals perquè com que entre taller i taller hem de fer totes aquestes coses que ja coneixeu de Covid, de ventilar, netejar, etc. Si no, anirem justos de temps, d'acord? Finalment, ja sabeu que l'endemà dels tallers, farem aquests 3 tallers al llarg del matí, cada grup els seus, i l'endemà dels tallers fem una altra sessió virtual. Aquesta sessió virtual, ja us vaig explicar, és superimportant per nosaltres, perquè és una sessió en la qual esperem recollir el vostre feedback, les vostres opinions sobre què us ha semblat la jornada d'avui, la dels tallers, i com
tant des del punt de vista organitzatiu com des de l'interès dels tallers, com tallers que us agradaria suggerir en un futur, com altres que dieu aquest a mi no m'ha agradat, però sempre una opinió fonamentada. Ja us ho vaig dir l'altre dia, volem esperit crític, però crític amb un fonament, d'acord? Ja esteu molt acostumats a fer això i per tant no cal que us expliqui més, però sobretot aquesta idea de estigueu amb els ulls ben oberts i amb l'ull crític posat perquè ja us ho vaig explicar, vosaltres construir aquest projecte. Tot just és el segon any que el fem i cada any ha d'anar millorant gràcies a les vostres aportacions, d'acord? O sigui que ens veiem demà a les 9, màxim, 9:45 aquí davant de la Rahola i ja us anirem guiant als diferents llocs. Crec que no em deixo res, només agrair-vos l'assistència avui, agraint als nostres ponents que ho han fet superbé i la veritat és que em trec el barret perquè era una experiència nova i ha anat superbé, o sigui que moltes gràcies, i tu Marta també. I res, que ens veiem demà, d'acord? Vinga, gràcies per tot.